mi no van a parlar en públic. I no es veu, realment, si algú vol vindre després així a veure, estos focos són molt incòmodos. Crec que convaliden com Rayo Suba. Demà estarem tots morenos, ja veurem, con Gary. Bueno, el dia 21 mon anem tots a Madrid. Entonces prepareu la maleta perquè el dia 21 mon anem a Madrid. Tots units. La faena que heu fet esta campanya electoral és impagable. La gent que ha treballat en la Ribera ha fet una campanya excel·lent. Imma, Rosana, Montalva, Borinches, he fet una faena impressionant. En Carlet, en Algemesí, en Alzira. Ha sigut... Anem a veure el dia 20 els resultats de la Ribera i en l'Horta Sur i en la Plana de Castelló i en la Costera i en l'Horta Nord. Anem a tindre un molt bon resultat perquè hem treballat moltíssim. La gent me diu, espere que tingueu sort. No, anem a tindre sort. Anem a guanyar i anem a tindre un bon resultat perquè hem treballat. Això no és qüestió de sort, és de treballar.